El vent no es veu, però està a tot arreu. Tampoc es veu la veu, o potser la veieu. Què hi veieu? Que anàvem a embolicar l'orquestra? O a generar una tempesta? Potser algú pensa que cutre és aquest tros de plàstic, molesta. Cadascú tria allò que vol veure, perquè ja ho porta a dintre. Estem addictes al plàstic i sobretot al que representa. Ens volem protegir, ens volem aïllar, ens volem assegurar, volem controlar. Però la separació és una il·lusió, sobretot ara que tantes coses es destapen i ens toquen i que tantes màscares cauen i que tanta gent marxa. Les nostres cèl·lules treballen unides a tot allò que imaginen, si no moririen. És pel vel exterior que envolta a la cèl·lula viva que menja i respira. La cèl·lula està viva perquè intercanvia informació de vida. És als límits, a les fronteres, on creix i es dona la vida. El nucli de la cèl·lula està interconnectat amb el seu perímetre. El nucli percep i al mateix temps emet un ritme. La pulsació exacta que la cèl·lula necessita per riure, per unir-se, per sostenir el teixit de la vida. El ser humà és com una cèl·lula. Està protegit per una membrana invisible que absorbeix i al mateix temps emana energia. Aquesta tela fina que l'envolta vibra amb la informació que hi portes a dintre. Tu tries allò que vols sostindre. Allà on t'enfoques ho amplifiques i allà on no mires, allò que no alimentes acaba per desaparèixer. Us vull convidar a fer un viatge. Us guiaré a un estat meditatiu per activar informació dormida dins la nostra cèl·lula viva, per crear entre tots un sol organisme. Posa't còmode, ja ho deus estar, i et convido a tancar els ulls. Sisplau, no aplaudiu al final per no alterar bruscament l'estat en què hàgim arribat. Posa la teva atenció a la respiració i escolta com l'aire es posa en circulació. Imagina que agafes un diapasó i amb ell produeixes un so, una suau vibració. Situa'l a l'espai del cor. Sentiràs una lleu pulsació que s'acopla a la teva respiració. Dius sí quan inspires, dius no quan expires. Dic sí, dic no. I al mig hi estic jo. En cada inspiració augmento la meva vibració. Accepto els meus límits, la meva condició. I en cada expiració m'entrego al que sóc. Així genero la meva pròpia protecció.
Només sóc jo. Jo sóc al mig de tot això. Jo vibro com ho fa un diapasó i així moc qualsevol ser o tema del meu entorn. Així em vaig cobrint d'or. Soc ric, somric, i al meu pit hi gira un disc on he gravat la meva cançó. No hi ha risc, hi ha protecció. Soc la meva respiració. Estimo el que soc. Ara portes la teva atenció a tot el teu cos i detecta si en algun racó hi ha foscor, potser hi ha por, o un pensament recurrent que et capfica la ment. Només cal un moment per dir sí, per dir no. Entrega-ho a la teva respiració. Ara ets dins una bombolla en formació. Projecta-hi la teva respiració. Ves augmentant el volum de la teva cançó. Ets pura vibració. Concentra't ara en un punt precís rere el teu cor. D'allà hi neix un cordó. És un fil. És el teu fill mamant del mugró. És com tu quan eres petitó. Se t'agafa el pit. Dóna-li protecció. El teu nadó s'alleta de la teva vibració. Ell et recorda que la seva única cançó és feta del silenci de la creació. La seva funció és sostenir la teva innocència. No hi ha error. Només hi ha una ona de calor que desfà qualsevol dolor fins a la seva completa evaporació. Continua sostenint el teu cordó. Núvols de color omplen ara el teu mugró en constant expansió. Tu i el teu nadó sou dins una bombolla en suspensió. Per seguir alletant el teu nadó has de desfer-te de la il·lusió de separació. Has d'anar a cercar la teva pròpia nutrició. Si ens quedem flotant, els nadons que estem creant s'extingiran. Hi ha fam, hi ha plor. És moment d'arrelar a la mare del tot. La mare terra és un immens mugró. És l'esfera que procura el perdó. És el nostre territori de joc i és el nostre repertori. És la força més potent de curació. Ella acumula tota la nostra vibració en una única pulsació. Ara generes un nou cordó que des del cor t'atravessi l'esternó i et baixi per la panxa fins als talons. Deixa que es prolongui i es connecti a l'interior de la terra. Per ella, tu ets el seu nadó. Ella t'envia amor sense condició. T'envia una constant
pulsació. Fes vibrar aquest cordó fins que aquesta immensa caixa de ressò fa augmentar el teu so. Ara feu junts la respiració. Sou en perfecta compenetració. Percep com el teu cos guanya en presència i vibració. A cada respiració va creixent el teu nadó i a poc et vas capgirant, et poses cap avall i et situes al canal de part. El teu cap va entrant dins la fosca panxa de la Gran Mare. Primer no t'hi veus i lentament apareixen milions d'estels. Els veus. Són veus. Són mots. Són partícules de pols. Som molts compartint el mateix pols. Som fets d'un amor molt dolç. Formem riuades de petites llàgrimes il·luminades, flotant entre les pàgines escrites i interpretades per cadascun de nosaltres. Ja som al nucli de la Terra, sents ara el cant de la balena. D'allà dins surt nedant el dofí. Ell coneix el nostre destí. A la boca hi sosté el teu cordó i se l'endú cap amunt, molt lluny d'aquí, fins al nucli diví. Nedem amb ell. Deixa't portar pel seu suau moviment. Deixa de patir, entrega-li al dofí. El teu cordó ja està lligat. Estàs emparat. Guaita el teu dofí està teixint un vel molt fi. Està unint cada fil en un únic entramat cristal·lí. És daurat, és blanc. Allà està vibrant el millor de mi. Té un so molt fi. Així sona la corda tensa del teu violí. Milers i milers de dofins neden ara aquí dins. Ara vibrem afins. Estem rodejats de serafins. Són els nostres sers afins que sostenen els nostres fills.